abans de la gran final del Pirineu del Picalletres, una final que avui enfronta dos equips. D'una banda, el Cesc Murelló, de Sarrià d'Àneu, ens acompanya el Lluc Lares i en Miquel. Un fort aplaudiment per ell. I de l'altra, els membres del Col·legi de la Salle de la Seu d'Urgell, la Gemma, en Pol i la Luchi. Un aplaudiment. Recordeu que els guanyadors d'aquesta final seran els representants del Pirineu a la gran final que se celebrarà a Catalunya. Això serà a finals d'aquest curs. Però fins aleshores el que sí que tindran els guanyadors del concurs d'enguany d'aquesta gran final, tota la seva classe, de fet, s'emportaran una baixada en ràfting des del Parc del Segre, més un obsequi que els repartirem al final del programa. Us agrada l'aigua i l'aventura? I la muntanya? Heu baixat mai per un riu d'aigües rapidíssimes amb un caiac? Doncs aneu preparant la roba d'aventura perquè Segre Mitjà La Pica, empresa especialitzada en l'organització d'activitats esportives al medi natural, us porta a gaudir durant dos dies de les instal·lacions del seu centre l'Era, a Oliola, perquè podeu viure l'aventura de ben a prop. Aquest és el premi que s'endurà un dels 8 centres finalistes que competiran entre ells a la quarta gran final nacional del Picalletres, que tindrà lloc al Teatre de la Passió de Cervera, a final de curs. Voleu ser un d'aquests 8 centres? Doncs ja sabeu què toca. Guanyeu-hi la final del Picalletres d'aquesta eliminatòria. Dit això, comencem amb el nivell 1. Comença a nivell 1, primera paraula per en Lluc. La paraula és rodar. Rodar. R-O-D-A-R. Correcte. Gemma. Oceà. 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 O-C-E-A amb accent obert. Correcte. Nipó. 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 N-I-P-O-R. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb accent tancat a la O. Oh, i amaguem el comodí, no passa res. Continuem endavant. Un aplaudiment. I és el torn del Pol. Tòrax. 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 T, O, amb accent obert, R, A, X. Correcte. Miquel. Fiable. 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 F, I, A, B, L, E. Correcte. Luchi. Bari. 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 B, A, R, I. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb B baixa. B baixa, amaguem el comodí, no passa res, continuem endavant, perquè arriba el moment del nivell 2. Iup. Epitafi. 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 E-P-I-T-A-F-I. Correcte. Gemma. Famèlic. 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 F-A-M-E amb accent obert, L-I-C. Correcte. Ara. Súplica. Súplica. S-U-P-L. Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola, porta accent a la U. Un aplaudiment per l'Ares. Aquests nervis que a vegades ens juguen males passades. És el torn del Pol. Lingüista. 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 L-I-N-G-U amb dièresi, I-S-T-A. Correcte. Miquel. Sotana. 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 S-O-T-A-N-A. Correcte. Luchi. Coherent. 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 C-O-H-E-R-E-N-T. Correcte. Primera de les proves de lletres en joc, tot seguit amb l'embarbussament. Començarem repartint un embarbussament per aquí, un embarbussament per aquí, embarbussaments que hauran de llegir els respectius equips. Si l'encerten, doncs guanyaran 25 punts, si no, no passa res. I qui serà el portaveu de l'equip de Murelló? En Lluc. Endavant.
És ben sabut que un ruixat celebrat mai no és eixut si ha escatxigat. Un ruixat celebrat mai no és eixut, sempre és mullat. Correcte. I la Gemma, intueixo, sí, serà l'encarregada de llegir l'embarbussament del Col·legi La Salle. Aquest és l'embarbussament més embarbussat de tots els embarbussaments que s'embarbussen, s'embussen, es desembussen i es desembarbussen. Molt bé. 25 punts, doncs, que van a cadascun dels dos marcadors i comencem amb el nivell 3. Paraules de fins a 10 lletres, 30 punts per paraula que lletregeu correctament, comença en Lluc, i la paraula és calculable, calculable. Calculable, C-A-L-C-U-L-A-B-L-L-E. Correcte. Gemma. Waterpolo, waterpolo. Waterpolo, W-A-T-E-R P-O-L-O. Correcte. Miquel. Irracional, irracional. Pots repetir? Irracional. Irracional. I-R-R-A-C-I-O-N-A-L. Correcte. Abdominal, abdominal. Abdominal. A, B, D, O, M, I, N, A, L. Correcte. Preparat? Addicional, addicional. Addicional. A, D, D, I, C, I, O, N, A, L. Correcte. Últim. Reescalfar, reescalfar. Reescalfar. R-E-E-S-C-A-L-F-A-R. Correcte. Es nota que estem a la gran final del Picalletres del Pirineu, el nivell és altíssim i ara caldrà veure si també estan al mateix nivell pel que fa a les endevinalles. Farem la lectura de dues endevinalles, dificilíssimes, ja ho avisem ara. No, no tan dificilíssimes. Hi haurà tot seguit, doncs, la prova del polsador, llegirem dues endevinalles. La primera, doncs, o el primer que tingui el resultat podrà premer el polsador i qui l'encerta l'endevina, i si no hi haurà rebot. Comencem. Pot ser de veu o de bou? Què és? Pot ser de veu o de bou? Silenci al públic. Van pensant els concursants. Què és el que diu? Can. Diu? Can. Carn de veu o can? Can. Can. No és can. Rebot. Pots repetir, sisplau? Pot ser de veu o de bou? Una cosa que pot ser de veu o de bou. Es va escolant el temps. 3, 2... Cua. Una cua de veu o una cua de bou? És això? No és això, què no, és? No, aquesta resposta no és correcta. La resposta correcta és el filet. Un filet de bou o un filet de veu. Anem a la segona endevinalla, a veure si hi ha més sort. Què és el que com més n'hi ha, menys pes fa? Que ràpid. Forats. Forats. Són els forats els que com més n'hi ha, més pes. Perquè ens ho expliquin, diuen. Perdó? Ah, però si una caixa té molts forats, pesa menys que si no hi ha forats. Sona lògic, eh? És això, però? És això, exactament. No. Arriba el moment de fer el primer recompte de punts per veure com van d'igualats o no els nostres dos equips que participen avui a la final. Les puntuacions en aquestes alçades de la final són les següents. D'una banda, el Cesc Morelló ha aconseguit sumar un total de 200 punts. 200 punts.
I de l'altra banda, el Col·legi La Salle ha aconseguit sumar-ne 195. 195! La cosa està realment molt igualada, molt igualada, i ara començarem a veure realment les diferències, perquè arriba al nivell 4, 5 i la tercera prova de lletres en joc, que poden determinar, de fet determinaran, el resultat final d'aquest concurs. Anem a pams, comencem amb el nivell 4. ...40 punts per paraula que lletregeu correctament... ...verbs en infinitiu, més formes conjugades... ...podeu demanar ajut... ...i la primera paraula és pel Lluc i és... ...canalització... ...canalització... Ajuda. ...acció de canalitzar... ...de conduir l'aigua d'un vessant, d'un desguàs, etc... ...per mitjà de canals o recs... ...canalització... ...canalització... ...C-A-N-A-L geminada... ...I-C... Incorrecte, aquesta L no és geminada... Una L que no és geminada, un comorí que s'amaga, un aplaudiment per en Lluc i continuem. Gemma, aquesta és per tu. Sí. Mitja cerilla, mitja cerilla. Ajuda, sisplau. Home prim, insignificant físicament. Mitja cerilla. Mitja cerilla. M-I-T-J-A-C-E-R-I-L-L-A. Correcte. Manufacturar. Com? Manufacturar. Pots repetir? Manufacturar. Pista. Fer mercaderies o altres productes a mà o amb l'ajut de maquinària. Manufacturar. Manufacturar. M-A-N-U-F-A-C-T-U-R-A-R. Correcte. Pol. Sarrusòfon. Sarrusòfon. Ajuda. Instrument musical de vent, de metall, de tub cònic i doble llengüeta. Sarrusòfon. Sarrusòfon. S-A-R-R-U-S-S-O-F, home, accent obert. Incorrecte, t'has fet un embolic. Després de les dues S's, la O que hi va porta l'accent obert, no les altres. Aquesta, la que portava accent. Guardem el comodí, amaguem el comodí, molt bé, i continuem endavant. Autoadhesiu, autoadhesiu. Ajuda. Que s'adhereix, que s'enganxa, per contacte. Autoadhesiu. Autoadhesiu. A-U-T-O-A-D-H-E-S-I-U. Correcte. Luchi. Hondurenyes. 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 H-O-N-D-U-R-E-N-Y-E-S. Correcte. I anem a la tercera de les proves de lletres en joc amb la frase feta. Recordeu que llegiré un text on hi conté una frase feta i haureu d'explicar-nos quin és el seu significat, el seu sentit. La frase diu el següent. En aquest conflicte, ell no es posarà a favor de ningú perquè és dels que neda i guarda la roba. Què vol dir nedar i guardar la roba? que és imparcial. O, bueno, que... Us ho podeu parlar, eh? Que és imparcial. Molt bé, tio. A l'altre equip també pot anar pensant, podria haver-hi rebut, eh? Bueno, que passa del tema i que és imparcial. Què passa del tema i que és imparcial? Aquesta és la vostra resposta? Sí. Sí? Aquesta és la seva resposta. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. No és correcta. Rebot. Pots repetir? La frase és la següent. En aquest conflicte ell no es posarà a favor de ningú perquè és dels que neda i guarda la roba. Què vol dir nedar i guardar la roba? Van deliberant. Sembla que no estan tots d'acord. Que seria quan hi ha problemes que se'n va, a dir que no es vol posar de part de ningú perquè tampoc vol perdre res. I evita conflictes. I evita conflictes. Una persona que no vol perdre res i vol evitar conflictes, neda i guarda la roba. És això? Doncs tampoc és correcta aquesta resposta. Nedar i guardar la roba significa ser hipòcrita, ser poc de fiar.
Anem a la segona. Anem a la segona de les frases fetes. A la frase diu així: després de treballar tants anys a l'aire lliure, ara, treballant al metro, està com un peix al rostoll. No s'hi acaba d'acostumar. Què vol dir estar com un peix al rostoll? L'equip de la Salle delibera. Que està incòmodo, que no s'ha habituat. Que està incòmodo, que no s'ha habituat. És aquesta la resposta? Correcte! 25 punts, doncs, que se'n van al col·legi de la Salle. I ara sí, arriba el moment definitiu, el moment del cinquè nivell del Picalletres. 100 punts per cada paraula que es lletregi de forma correcta. Totes les dificultats que se'ns han ocorregut i alguna més. I la primera està en lloc. Preparat? La paraula és quirúrgicament. Quirúrgicament. Pista. Segons les regles de la cirurgia. Quirúrgicament. Quirúrgicament. Q-U-I-R. U amb accent. R-G-I-C-A-M-E-N-T. Correcte. Gemma. Halterofilista. Halterofilista. Ajuda. Esportista que practica l'halterofília, que és l'esport consistent a alçar pesos des del terra fins més amunt del cap. Halterofilista. Halterofilista. A-L-T. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb H. Un H. Que ens fa perdre un comodí, no passa res. I continuem. Miquel, és el teu torn. Filibusterisme. Filibusterisme. Pista. Pràctica dels filibusters, que són els pirates del mar de les Antilles. Filibusterisme. Filibusterisme. F-I-L-I-B-U-S-T-E-R-I-S-M-E. Correcte. Pol. Arciepiscopologi. Ajuda. Llista d'arcabisbes d'una seu arcabisbal d'una província eclesiàstica. Arciepiscopologi. Arciepiscopologi. A-R-X-I-E-P-I-S-C-O-L-O-G-I. No. Incorrecte, t'has menjat una síl·laba, la formada per les lletres P i O. Anàvem bé, anàvem bé. Un aplaudiment pel Pol. Que ens abandona, però que es reincorporarà d'aquí no res. I anem a la següent paraula. Enganyabadocs. Enganyabadocs. Pista. Cosa de molta aparença, però de poc valor. Enganyabadocs. Enganyabadocs. E-N-G-A-N-Y-A-B-A-D-O-C-S. Correcte. Darrera paraula del Picalletres, darrera paraula per la Luchi. I la paraula és... sarsaparrella. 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 Pot repetir, sisplau? Sarsaparrella. Molt bé, endavant. S-A-R-S-A-P-A-R-R-E-L-L-A. Correcte. Doncs ja hem esgotat totes les paraules, hem lletrejat, hem fet endevinalles, hem fet embarbussaments, hem descobert frases fetes. Ara ens cal el que tots esperàvem, de fet, el recompte de puntuacions. Les puntuacions d'aquesta final són les següents. D'una banda, el Cesc Morelló, el grup A, ha aconseguit sumar un total de 580 punts. Un aplaudiment, 580 punts. Molt bé. I de l'altre, el grup A del Col·legi La Salle ha aconseguit sumar-ne un total de 360. 360 punts, un aplaudiment també per ell.
Així doncs, ja tenim guanyadors d'aquesta final dels Pirineus del Picalletres. Són els integrants del CES de Murelló, d'Esterri d'Àneu, en Llup, l'Ares, en Miquel. Un fort aplaudiment per ells. Els hi fem lliurement d'un petit obsequi. Sí, és clar, que podeu obviar. Com de la mateixa manera fem també... Ops. Així, un per cadascun. Perfecte. Recordem, a més, que els membres, els companys de la classe d'en Lluc, de l'Ares i el Miquel, gràcies als seus companys, doncs també podran gaudir d'una baixada en ràfting al Parc del Segre. Gràcies a vosaltres perquè heu aconseguit guanyar aquest premi. Nosaltres arribem ja al final del nostre temps. Gràcies per la vostra companyia, per la vostra atenció. Continueu lletrejant i ens retrobem aviat. Fins la propera. Benvinguts a la gran final del Pirineu del Picalletres, una final que avui enfronta dos equips. D'una banda, el CES Murelló, d'Esterri d'Àneu, ens acompanya el Lluc, l'Ares i en Miquel. Un fort aplaudiment per ell. D'aquests vuit centres, doncs ja sabeu què toca. Guanyar avui la final del Picalletres d'aquesta eliminatòria. Dit això, comencem amb el nivell 1. Comença a nivell 1, primera paraula per en Lluc. La paraula és rodar. Rodar. R-O-D-A-R. Correcte. Gemma. Oceà. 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 O-C-E-A amb accent obert. Partirem al final del programa. Us agrada l'aigua i l'aventura? I la muntanya? Heu baixat mai per un riu d'aigües rapidíssimes amb un caiac? Doncs aneu preparant la roba d'aventura perquè Segre Mitjà La Pica, empresa especialitzada en l'organització d'activitats esportives al medi natural, us porta a gaudir durant dos dies de les instal·lacions del seu centre l'Era, a Oliola, perquè pugueu viure l'aventura de ben a prop. Aquest és el premi que s'endurà un dels vuit centres finalistes que competiran entre ells a la quarta gran final nacional del Picalletres, que tindrà lloc al Teatre de la Passió de Cervera, a final de curs. Voleu ser un... Correcte. Ni por. Nipor. Nipor. N-I-P-O-R. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb accent tancat a la O. Oh, i amaguem el comodí, no passa res. Continuem endavant. Un aplaudiment. I és el torn del Pol. Tòrax. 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 T, O, amb accent obert, R, A, X. I de l'altra, els membres del Col·legi de la Salle de la Seu d'Urgell, la Gemma, en Pol i la Luchi. Un aplaudiment. Recordeu que els guanyadors d'aquesta final seran els representants del Pirineu a la gran final que se celebrarà a Catalunya. Això serà a finals d'aquest curs. Però fins aleshores, el que sí que tindran els guanyadors del concurs d'enguany d'aquesta gran final, tota la seva classe, de fet, s'emportaran una baixada en ràfting des del Parc del Segre, més d'un obsequi que els